Sabe o que eles são? Zip, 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 zip. És l'escombra. Una escombra? Sí, és l'escombra d'una rateta que estava escombrant l'escala de casa seva. I mentre escombrava, es va trobar un diner rodó, petit i lluent. La rateta el va acollir. I se'l mirava i anava pensant. I així ho va fer. Va anar a comprar a la botiga una cinta de color rosa per fer-se un llaç. Se'l va posar a la cua i va tornar cap a casa. I així, presumida que presumiràs, amb el llaç de color rosa que l'amor s'hi posa, va sortir al balcó de casa seva per mirar qui passava pel carrer. I mentre era al balcó, presumint, va arribar un pollastre molt pivat amb la cresta dalt del cap. I el pollastre va marxar gens tibat i amb la cresta a un costat. Va decidir continuar mirant pel balcó
per veure qui passava pel carrer i per seguir lluint el seu llaç de color rosa, presumida que presuminàs.
ben vestit i ben menjat. Gracias.
semblava una mica enamorada. Una rata i ve d'aquí un bar i aquest conte s'ha acabat.